aquest matí ens han visitat aquí a Premiats Escoles un grup de Badalona i sobretot el que intento transmetre a l'hora de poder parlar amb ells i explicar l'experiència és que és molt important creure en un mateix i tenir reforçades les actituds, perquè moltes vegades és evident que necessitem aptituds per poder desenvolupar una carrera professional o un projecte de vida, però també és important saber detectar el talent de cada persona i desenvolupar aquest talent i, sobretot, entendre que aquell talent també pot ser positiu i beneficiós per poder transformar el món i el seu entorn.